Penyíscola ha programat una completa agenda per a este Nadal, que tot just hi ja ha començat en el mercadet nadalenc. La ciutat s'ha omplert de festa i d'activitats pensades per a tota la família, i més en este llarg cap de setmana. Així, durant estos dies, també Penyíscola viu un gran ambient comercial i turístic. El mercat de Nadal, tot just, ahir a últimes hores a la vesprada, vam estar Ràdio Llacona i TVU. Tot just, moltíssima gent d'arreu del territori i també turistes i visitants aprofitant este bon temps, tot i la humitat, però és cosa de la Mediterrània. El mercat de Nadal de Penyíscola, a la mateixa plaça Santa Maria, el tindrem fins demà, dia 8. Quatre dies intensos en què els comerços ofereixen els seus millors productes a bons preus a tots els visitants i més en vespre de festa. Tot just, a hores d'ara, hem de dir que, segons les últimes dades, hi ha bona ocupació a Peníscola. S'està superant el 65% del total de places a disposició en els hotels oberts a la ciutat de la mar, que sumen en total 1.750 les places. Esta... És una de les primeres iniciatives que el Regidor de Comerç en l'Ajuntament Penyiscolà ha previst posar en marxa a lo llarg d'este últim mes de l'any a la que se sumarà la campanya per incentivar les compres nadalenques a Penyiscolà i el mercat medieval que tot just, tal com és costum, coincidirà amb el fi d'any a la ciutat de la mar. I a bon segur també hi haurà moltíssima gent. Però hi ha una novetat en el calendari religiós penyiscolà que inclou la celebració de la Missa del Gall que este any i ja ens han dit que s'adelanta a les 8 de la vesprada per facilitar a les persones més majors la seva participació.